Avui a l'informatiu parlarem d'una prova popular d'aquelles clàssiques, la marxa dels 40 quilòmetres, que s'havia fet amb molt d'èxit i amb una acceptació realment important i admirable a la nostra comarca, una prova que es va deixar de fer ara fa uns 20 anys aproximadament i que el Centre Excursionista de Banyoles decideix recuperar de cara a aquest 2019. Per tal de conèixer com serà la nova marxa dels 40 quilòmetres, si tindrà gaires diferències amb la tradicional i també per posar en antecedents aquells més joves que no coneguin la marxa dels 40 quilòmetres, avui tenim nosaltres aquí en Ramon Pou, que actua una mica com a representant del centre i de tot un grup de gent que hi ha al darrere de la recuperació dels 40 quilòmetres. Sí, en primer lloc el que vull remarcar sobretot és això, no? Que representant del centre excursionista i una cosa que quedi molt clar és que darrere de reprendre la marxa dels 40 hi ha tot un grup de noies i nois del centre excursionista, els joves del centre, que són el futur del nostre centre, que s'hi han implicat molt i que tot darrere doncs, hi hem seguit nosaltres per poder doncs, tornar a recuperar aquesta marxa. Parlem de 20 anys d'aturada, per tant, els més joves que ens estiguin veient potser no sabran ni del que els parlem, i per això m'agradaria començar una mica doncs, que ens expliquessis una mica el que era la marxa dels 40 quilòmetres. Bueno, la marxa dels 40 quilòmetres per Banyoles va representar una cosa mítica, es va ser per primera vegada l'any 1963 fins al 1998. El primer any es van fer una marxa de 80 quilòmetres, venia com a referència de gent que havien estat als Estats Units i que feien aquest tipus de marxes, i llavors el van decidir portar aquí, van veure que 80 quilòmetres és molt i la van reduir a 40, i es va convertir en una marxa clàssica, arribant doncs, en unes edicions on s'arriba a tenir gairebé 10.000 persones, 10.000 participants en la marxa dels 40. Molt bé. 20 anys després decidiu recuperar aquesta prova clàssica i mítica. Una mica què és el que ha motivat el centre a recuperar la marxa dels 40 quilòmetres? Bueno, és un fet que allà dintre es anava parlant, es parlava, ostres, seria interessant, no? Seria interessant doncs, tornar a recuperar, fins que va arribar el moment doncs, de que se'n va parlar seriosament i es va dir, doncs, tirem-ho endavant, recuperem i posem-nos-hi a fer-ho. Hem de fer un altre format, hem de fer una marxa totalment diferent. Els dies, avui no es pot organitzar el tipus de marxa per carreteres asfaltades, com es feia abans, qüestions de permisos, la gent els agrada caminar per camins i corriols, i vam començar amb aquesta idea, vam començar doncs, a buscar els llocs, a buscar un recorregut pel Pla de l'Estany, i bueno, ja ara ho tenim tot preparat. Ja. Per tant, n'hereda el nom, n'hereda la distància, però la marxa als 40 quilòmetres no serà com la que recorden la gent que l'havia fet. No, la marxa, el recorregut és totalment diferent, es deixen de passar, com he dit, per carreteres, la marxa serà tot per corriols, arribarem a travessar alguna carretera molt petita d'aquestes comarcals, només creuar-la, tot l'altre són corriols de muntanya, són corriols que hem anat recuperant, o sigui, corriols que ja hi havia, corriols que actualment es fan servir, alguns altres que hem netejat i hem recuperat. La marxa, tot i tinguent un desnivell acumulat de 1.300 metres, és assequible a totes les persones perquè no hi ha trams complicats, no, bueno, hi pot haver-hi una baixada, un corriol de pujada, un corriol de baixada, però són llocs assequibles, llocs magnífics amb vistes panoràmiques, des de la Creu d'Hortós pots arribar a veure el Montgrí, des de sobre la Cobra de Ventajol veuràs l'esplanada de Sant Miquel de Campmajor, des del Coll de Guixeres doncs, tens una vista magnífica, totes aquestes coses, eh? Vull dir, tots aquests punts nous que li donen aquest nou atractiu, que és el que la gent ara doncs està fent amb les marxes populars que es fan, deixem a part les curses, no? Les marxes populars que es fan, doncs, buscant camins i donar a conèixer el territori del Pla de l'Estany. No? Passarem doncs, per moltes ermites, passarem per coves,
identificarem amb cartells perquè la gent sàpiga aquell lloc, quina cova és, quina ermita és, ho tindrem tot, doncs, tot perquè la gent, doncs, a part de caminar, gaudir, disfrutar, coneixi tots aquests racons de la comarca. Per tant, entenc que, tot i que sigui una distància considerable, que siguin 40 quilòmetres, el recorregut és íntegre per la comarca del Pla de l'Estany? No se surt en cap moment de la comarca? No. Passem per 4 municipis, o sigui, sortint de Banyoles, entrarem al municipi de Serinyà, després a Sant Miquel de Campmajor i Porqueres. Aquest és tot el recorregut, o sigui, se surt, és tot el Pla de l'Estany. Tots aquests 4 municipis. Molt bé. Una marxa d'aquestes, doncs, característiques, sobretot pel que estem parlant de la distància, suposo que a nivell organitzatiu és també un repte. En aquest sentit, tindreu una mica d'ajuda amb alumnes de tercer d'ESO de l'Institut Pla de l'Estany, que a través d'aquest projecte Aprenentatge i Servei, que col·laboren amb diverses entitats, aquest any col·laboren també amb el centre. Sí, ens vàrem presentar la proposta que es feia des dels instituts del Pla de l'Estany i amb el programa, amb el lema En marxa a la marxa, doncs, ens vàrem escollir i disposem de 30 alumnes de tercer d'ESO que ja estan fent tasques d'informació. Llavors també el dia de la marxa, doncs, faran tasques d'inscripció, d'avituallaments, doncs, amb tota aquesta colla de joves, doncs, que treballaran amb nosaltres. I això també ha sigut un plus a l'hora de dir, va, ara tenim aquesta empenta que ens ha durat donar aquest primer pas per arriar-ho, no? Per tirar-ho endavant. Molt bé. En quant al funcionament de la marxa, evidentment hi haurà diversos punts d'avituallament. Com que és també una marxa llarga i seria complicat, doncs, tallar algun tipus de carretera, tampoc no es tallarà res. En tot cas, l'únic que han de fer els participants és passar pels diferents avituallaments i punts de control. Sí, a veure, a cada participant se li donarà un dorsal. Aquest dorsal, a cada avituallament, quan arribi ell a cada avituallament, a cada punt de control, aquest dorsal es controlarà, perquè és molt interessant saber, doncs, la gent que t'ha sortit i la gent que t'ha passa, en cas de que algú, per alguna raó, no arribés allà. És molt important que si una persona vol plegar, ha d'avisar l'organització, hi ha uns telèfons de contacte, ha d'avisar l'organització i sempre és molt recomanable que es vagi al lloc on hi ha un avituallament. Clar, que no quedi ningú perdut ni desperdigat. Si tu estàs cansat, doncs o acabes d'arribar o tires enrere, però no te'n vagis pel teu compte, perquè després nosaltres et trobarem a faltar. Clar. I això és a la web del Centre Excursionista, que hi ha tota la normativa, tots els reglaments, ho explica molt bé, doncs, el que s'ha de fer, no? I nosaltres a l'entrada de cada avituallament irem controlant a tota la gent. Tota la gent portarà un pitrall amb el seu número i sabrem que el 325 és fulano i que ha passat per aquell control. En cas de que no passi o que abandoni, ens posem en contacte amb la central, des del Pere Alsius, i allà, doncs tenim en compte que aquella persona, doncs, per les raons que sigui, no segueix, o per les raons que sigui, no ha arribat, a veure què passa. Que després, darrere de l'últim, sempre hi va l'escombra, que era el que va, que irem netejant totes les cintes que hàgim anat posant, i a part, doncs, anar esperant si és que algú, doncs, li té una mica de dificultat a l'hora d'arribar a un punt d'avituallament. Molt bé, explicada una mica la prova, ens queden dues coses importants que no hem dit i que la gent que ens estigui escoltant segurament s'estarà preguntant. D'una banda, segurament estaran pensant, hem parlat de la prova, però encara no hem esmentat la data, per tant, comentem la data de la marxa i per la gent que hi vulgui participar, una mica vies d'inscripció i terminis. A veure, sí, la data és molt important. La data és el dia 24 de març, el diumenge 24 de març. Les sortides són al Passeig del Mau, al cantó del Pere Alsius. La marxa clàssica ja s'havia arribat a sortir d'aquell del Passeig del Mau. Nosaltres ho tornem a recuperar allà, primer perquè tenim els alumnes del Pere Alsius, perquè després l'Institut Pere Alsius ens deixa les instal·lacions. Llavors la marxa és a les 7 del matí. La sortida es donarà a les 7 del matí i per poder fer tot el recorregut donem 12 hores de temps. O sigui, fins a les 7 de la tarda, que
progressivament es van tancant tots els avituallaments. Vull dir, hi ha unes 2 hores, hi ha alguna cosa per arribar a Serinyà, i així es van tancant fins a les 12 hores, que és l'arribada al Pere Alsius. Llavors, el tema d'inscripcions, si entreu a la pàgina web del Centre Excursionista de Banyoles, hi ha l'enllaç, i d'allà s'entra el que és l'enllaç de la marxa, i allà s'hi trobarà des del recorregut, el track, amb el track, el Wikiloc, per poder-te descarregar el track, i trobaràs doncs totes les instruccions, el que has de fer. En cas de que siguis menor d'edat, hi ha un certificat que els pares han d'omplir, han de portar signat o enviar telemàticament per correu, o portar-lo el dia de la prova, que l'han de portar conforme doncs accepten que el seu fill és menor d'edat i que pugui fer la marxa. I, bueno... Terminis. Dic que els terminis d'inscripció. Els terminis d'inscripció, sí, perdó. A veure, fins al dia 19 de març, les inscripcions online estan obertes. Fins al dia 19 de març. El preu de les inscripcions són de 10 euros, i amb els 10 euros hi va inclosa aquesta samarreta, aquesta samarreta que porto aquí, aquesta samarreta amb alguns detalls de patrocinadors, i llavors doncs el dorsal, un mapa del recorregut i la normativa del recorregut. I llavors els avituallaments també, una normativa que és una ressenya de trams, que explica, doncs, per exemple, de Banyoles a Serinyà, que tens 9,5 km, per allà on te passaràs. El mateix doncs, des de Serinyà al Castell de Roca, el que t'hi trobaràs, aquell avituallament, i això és el que irà inclòs entre les bosses que donarem a cada participant. Llavors, doncs, el dia 23, el dissabte a la tarda, allà al mateix Pere Alsius, farem inscripcions i començarem a donar les bosses dels participants que ja hagin arribat, que ja s'hagin inscrit online, els hi començarem a les bosses perquè no tothom hagi de venir el diumenge. El diumenge, a les 6 del matí, obrirem inscripcions, seguirem obrint inscripcions i donant les bosses a... del material aquest que diguem, dels dorsals i els participants, bueno, que siguin de fora o que per alguna raó no hagin pogut venir el dissabte. Molt bé, perfecte. Doncs Ramon, gràcies per venir, per explicar-nos una mica aquesta nova aventura amb les que us heu animat la gent del centre. Sí. I bé, tant de bo doncs, que la gent s'animi. Si volies afegir alguna cosa, sí, volia afegir una molt cosa, ràpidament, que estem fora de temps. Sobretot els patrocinadors, vull dir, els ajuntaments de Banyoles, de Serinyà, de Sant Miquel de Campmajor i de Porqueres, a la Diputació de Girona, el Consell Comarcal del Pla de l'Estany, el Consell Esportiu del Pla de l'Estany, Vedella Ben Criada, la Pastisseria i Fleca Pedrès, Caldo Aneto, l'Impremta Palmada, el Grup Canyagairal, Fruites Núria, Fruites Ràbic, Aribó i la Fundació Ametller Origen. Aquests són els patrocinadors que tenim. Molt bé, doncs, com dèiem, gràcies, que sigui un èxit aquesta recuperació de la marxa als 40 quilòmetres. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies. Vinga. Molt bé, doncs, una prova clàssica de la nostra comarca que torna de la mà del Centre Excursionista i, com deia en Ramon, amb canvis obligats perquè la societat i les normatives han canviat, però, en definitiva, amb l'esperit de sempre, esperem que sigui tot un èxit, ja es poden apuntar la data el 24 de març i també, doncs, apuntar que fins al dia 19 hi han obertes aquestes inscripcions online amb samarreta inclosa. Nosaltres seguim ara endavant.